coordinació escolar de l'Agenda 21 de l'Ajuntament de Lleida ens va proposar participar en la microxarxa del riu Segre. A l'Escola de la Mitjana ens van plantejar el projecte transversal de Lleida Històrica. Els alumnes de tercer vam tenir una idea, treballar el riu a partir de la construcció dels diferents ponts i passarel·les. Veniu, que us ensenyarem com ho hem fet.